Yo sirva como precisión el tema, es decir, desde este tipo de gobierno, desde que está aquí, y se puede constatar, señor Ferran, las ayudas directamente de otros lugares de fuera de esta entidad han sido más que manifiestas y cuantiosos en la medida evidentemente de nuestras posibilidades, pero constantes todos los años, cosa que de otra manera no habían sido anteriormente y ahí están. Es decir, esa es también la nota, es decir, que ya no es este ayuntamiento que cumple y está ahí porque se entiende que es un apoyo que tiene que tener la agrupación musical, la de este pueblo y la de todos, pero evidentemente la que nos importa a nosotros es la de este pueblo, sino que amén de eso tenga la capacidad de poder invirtiendo en mejoras que las necesita en la agrupación musical Santa Cecilia en este caso, y estaremos siempre reforzando esta posición. Yo siempre he visto sobre los honores de la Ayuntamiento, sin que decir que efectivamente sí que es cierto que la Comisión Estatal, la Ayuntamiento de Madrid, pero és que tenim que dir una cosa clara, no la setmana, les aportacions de la Diputació o de l'Ajuntament hi ha coses concretes, entre ells obres, etc. I aquests diners són per a pagar, i vull insistir, als mestres. I els mestres són pares de família. I sé, que us ho dic i no ho dic per dir-ho, sé de mestres que estan passant-ho mal, perquè no cobra, perquè l'agrupació no pot pagar-ho, perquè l'agrupació castiga el xiquet on gasta un poc. És a dir, que no són diners estos que demanen per a fer un escenari, no, són per a pagar els gastos corrents, en aquest cas, de les nòmines i seguretat social. Agrair-los que voten a favor, perquè miren, hi ha entitats que encara tenen pendent des del 2011. Cobrament sempre ha sigut apretent a el que eren les entitats de música que perteneixien a educació, que és la que feia el pagament, i ara estan dividides en dos. Ara tant paga educació com paga governació. El castig al Ferran de que és educació, que és el que toca. Però avui dia estan les dues conselleries. L'educació ja també la situació de tenir les dues conselleries perquè no sap aquí anar les dues, un no paga l'altre. I la situació fonamental de molts centres de música, perquè arrastrar un deute de 2 anys sí que va ser una dificultat prou elevada. Al fin i al cap, estem parlant de que són entitats que intenten apropar-se a tots els veïns del poble que els interessa la música. Una matización, sí que saben las agrupaciones que dirigiste, es decir, gobernación es inversión y lo otro es cultura, que es lo que estamos hablando, es decir, más que nada porque sepamos la concreción de las cosas, que no es todo lo mismo, cada uno tiene una particularidad. Yo con esos votos a favor. Señor Proposta de resolució per a rebutjar el nou copagament per a fàrmacs que es dispensen en els hospitals de forma moratòria. Des de la posada en marxa del 2012 del Reial Decret 16/2012 del 20 d'abril de mesures urgents per a garantir la sostenibilitat del Sistema Nacional de Salut i millorar la qualitat i seguretat de les seves prestacions, molts han estat els passos donats per l'administració en contra dels drets dels pacients, alguns singularment greus. En este mateix sentit de retallades de drets, el passat 9 de setembre es publicava en el Boletín Oficial de l'Estat la resolució de 10 de setembre de 2013 i la Direcció General de Cartera Bàsica del Servei del Sistema Nacional de Salut i Farmàcia, per la qual es procedeix a modificar les condicions de finançament de medicaments inclosos en la prestació farmacèutica del Sistema Nacional de Salut, mitjançant l'assignació de formació per usuari. En desplegament del Reial Decret, llei 28/2012 del 30 de novembre de mesures de consolidació i garantia del sistema de la Seguretat Social, amb esta publicació sense notificació o informació prèvia del Ministeri de Sanitat, Afers Socials i Igualtat. El govern evitava la seva publicitat tractant de defugir la reacció adversa dels professionals de la sanitat i dels pacients afectats i les seves famílies, presentant així com un fet consumat. No obstant això, la injustícia i crueltat d'aquestes mesures s'agreuja com a conseqüència de les pacients amb malalties cròniques amb càncer, leucèmia, hepatitis C, insuficiències respiratòries, amb necessitat d'oxigen domiciliari, entre altres. S'uneix a la ja difícil situació personal derivada de la gravetat de les seves dosages.
Davant d'aquesta circumstància, moltes han estat les associacions i col·lectius de pacients, professionals sanitaris i consumidors que han elevat la seva protesta a l'administració de la mateixa manera que ho han fet algunes comunitats autònomes, com Andalusia, Astúries, Castilla i Lleó o País Basc, que han mostrat la seva incomprensió davant d'una mesura tan ineficaç com injusta. Per tot això, presentem per a la seva consideració i aprovació els següents acords. Rebutjar el nou copagament de les fàrmacs que es destinen als hospitals de manera moratòria, plantejar el Consell de la Generalitat que insta al Ministeri Central d'Afers Socials i Igualtat a derogar de forma immediata la resolució de 10 de setembre de 2013 per la qual s'introdueix este nou copagament dels medicaments inclosos en la prestació farmacèutica del Sistema Nacional de Salut, que en qualsevol cas el Consell igual que han renunciat als governs autònoms anunci públicament que l'esmentada resolució no es farà efectiva en el territori de la Comunitat Valenciana i que, per tant, els ciutadans afectats no hauran de realitzar cap tipus de pagament del subministrament de fàrmacs en els nostres hospitals. Bien, vamos a seguir. Vamos a votar a favor de la moción porque evidentemente nosotros entendemos que ya si las cuestiones son tan graves y sensibles en un ranking numérico, evidentemente el que aparece desde mi punto de vista en el número 1 y el primer puesto es el tema de la salud. Si cuando encima uno está con una cuestión de estrés se le agravan otras cuestiones, pues entonces entendemos que el coste es menos, ¿no? Por lo tanto, creemos que la máxima sensibilidad tiene que estar en este ramo, porque, repito, es para nosotros de suma importancia por la cuestión que he comentado antes en relación a la salud. Bé, nosaltres, evidentment, també anem a votar a favor. Només vaig donar una dada que va anar a ouvir el diari i llegia que si no recordo mal era la Comunitat Autónoma de Madrid, que no sols no s'ha reduït el gasto farmacèutic de l'any 2013, sinó que ha augmentat un 2% a pesar de que lo de hacer el copagament per a evitar el gasto de farmacèutic que ha demostrado que es eso. Bueno, pues yo quizás que me afecte més directament professional i personalment, sí que me pareix una moció interessant per debatir. Me pareix que hi ha que tindre molt poca consciència i molt poca vergonya a presentar una moció com aquesta en el pleno municipal creant alarma social de la gent quan no sé què. Ficar en frases con la injusticia y crueldad de estas medidas se agrava como consecuencia de ser pacientes con enfermedades crónicas como cáncer, leucemia, hepatitis C, insuficiencia respiratoria, COVID-19 y moltes altres con necesidades de oxígeno domiciliario. Això és una resolució del 10 de setembre del 2013 en el que simplement molts medicaments que subministraven a les farmàcies i que l'Estat pagava una quantitat de diners important a les farmàcies per això, i són medicaments caríssims, han passat a dependre de les farmàcies hospitalàries. El Real Decreto, que imagina que s'hauran estudiat vostès a parlar en aquesta llibertat, en aquesta facilitat que li dona uno a la sin huesos, diu clarament que se pagará el 10% del valor de los medicamentos hasta un máximo de 4,20 euros. Medicaments de 3 y 6.000 euros se pagará hasta un máximo de 4,20 euros, menos que un paquet de whisky. Ahora se anem sentint i entenent què és el que és. He publicat en el diari, el Ex Diario, que és un diari de lleis sanitàries, en la que parla que 2.400 milions d'euros s'han elaborat en farmàcies en els primers 15 mesos del model de participació d'usuari. El nuevo sistema incorporó por primera vez criterios de equidad. El que estaba hablando antes de la social, pues aporta más que aporta más el que más tiene y salvaguarda a los que menos tienen, como los parados de larga duración y sus beneficiarios que por primera vez están exentos de pagar las medicinas. Ahora si llegim i sabem el que diguem, que parlar i dir aquestes barbaritats al mig en el carrer, a la gent diguem que el que tenga cáncer podrà pagar i no los ayuntamientos, mucho ojo, que estén jugant del sentiment de les persones. De totes formes, ho vaig a dir una cosa. El Real Decreto l'únic que fa és aplicar una llei que casualment va ser aprovat el 26 de julio
del 2006, que manaba el de la Z, manaba el señor Zapatero, y hizo una ley en la que parlava del copago sanitario y que había que pagarlo. La ley se aplica. Y si algún día en esta sala capaz de decir que no se poden pagar 4 euros per medicaments caríssims i que poden salvar una vida, això és una autèntica barbaritat, el que estem discutint. Perquè el sistema sanitari, tot el món, està d'acord que és insostenible conforme està. I d'alguna forma tots tenen que apechugar. I estan apechugant com toca. Jo puc dir-los que en la nova reforma sanitària, avui quan va la gent a la farmàcia, en la farmàcia estan els ingressos del que porta el CIP i n'hi ha jubilats que paguen. Oh, que escàndol, un jubilat paga. Un jubilat de 2.000 euros al mes no pot pagar les medicines i les té que pagar un treballador de 600 euros o un parat de 500. Però vosaltres on sou parat a pensar. Això és una autèntica locura. I això és vergonyós presentar. I sobretot ficar noms a les enfermetats i voler filtrar això a la gent com si fos un autèntic desastre. No n'hi ha ningú en aquest país que no pugui pagar els 420 euros. Perquè a més hi ha excepcions. El que no puga, el que no gane més de no sé quantos, el que... Estem simplement parlant de col·laborar en uns diners que antes, un medicament de 6.000 euros del que estic parlant, la farmàcia ne guanyava 3.000 o 2.000 perquè treballen al 30%. Ara compra directament sanitat, s'ahorra els 2.000 euros i paga la gent 4,20 euros. És una barbaritat. A mi me pareix una cosa excepcional poder mantenir el sistema. Poder mantenir un sistema que, si no, està caduco i acabarà perdent-se. Me pareix que aquesta moció no procedeix de ninguna manera. I, des de luego, frases com aquestes, ficar-les en un document públic, aixina com aixina, i si li pareix tirar-ho per el carrer i dir los enfermos de cáncer y de leucemia no podran pagarse los medicamentos. Ja, però atengueu-me que no estem parlant de política aixina com aixina, estem parlant de malalts. Estem parlant de malalts que estan passant. Mira que mucho. Como ha de votar, vamos, no en contra. 1000 vegades.